Si è invece stata condannata a 9 anni, a 10, a 13 anni di presó per aver fatto manifestazioni pacifiche, per aver votato l'1 d'octubre. El que haurien de fer llavors és condemnar a més de 2 milions de persones que aquell 1 d'octubre doncs, vam sortir a votar o que el 20 de setembre vam sortir a manifestar-nos pacíficament.